Hola a tothom, soc en Jordi Casas, facilitador i terapeuta de Reiki aquí a Conscientia, federat també a la Federació Espanyola de Reiki. I avui precisament us volia explicar què és això del Reiki, pels qui no ho conegueu, i per què ens pot ser útil el Reiki. Doncs bé, el Reiki és una energia universal que està disponible, que la podem canalitzar, en aquest cas els terapeutes o facilitadors, a partir d'un procés d'ensenyança que ens ha fet un mestre, d'aprenentatge que hem fet, ens han iniciat per poder canalitzar aquesta energia, dirigir aquesta energia cap a la persona. Per quin motiu pot ser útil aquesta energia en les persones? O animals o plantes, s'aplica a qualsevol àmbit. Doncs és beneficiosa per què? Perquè el nostre cos no només és un cos físic, no només és el cos que toquem i que veiem, sinó que també tenim un cos energètic, que malauradament no veiem així a simple vista, però hi és. Penseu que tota dolència física o malaltia física primer s'ha desenvolupat o s'ha originat en el cos energètic. Per tant, aquí és on es veu la importància de fer aquest treball. Per què ens és útil? Bloquejos, malalties, situacions d'estrès, de cansament, de falta d'energia, d'angoixa. És a dir, en aquests punts, realment a darrere hi ha algun desequilibri energètic que Reiki pot treballar, pot intentar ajudar a resoldre. I aquí és on rau l'avantatge, o és on hi ha la clau de l'avantatge de rebre aquesta energia de Reiki. Com funciona una sessió de Reiki presencial en aquest cas? Doncs molt senzill. En un entorn tranquil, el que fem és, primer m'expliqueu quin és el motiu que us porta a venir a rebre aquesta energia, a rebre una estona de Reiki, per entendre també el vostre context. Després passem a el que seria la camilla, en total dura 1 hora i quart, però en camilla pot ser 1 hora, depèn de cada cas. I en aquest moment, quan esteu estirats a la camilla, amb roba còmoda, descalços, simplement, jo vaig posant les mans a diferents parts del cos, vaig passant per diferents parts del cos, on l'energia en aquell moment necessita anar, on necessita el vostre cos energètic rebre en aquell moment l'energia. Es treballa tant la part de davant com la part de darrere del cos. És un moment en què podeu estar tranquils, podeu estar dormint, esteu totalment relaxats, no passa res, podeu riure, podeu plorar, podeu badallar, no hi ha cap problema, simplement hem de deixar fluir qualsevol situació que hi hagi en aquell moment, ja sigui d'emocions que surten, ja sigui de dolències que pugueu sentir, i per tant no hi ha cap problema, simplement deixar que tot flueixi, no hi ha cap inconvenient en què es manifestin emocions. De fet, és un bon senyal, vol dir que s'està treballant el cos energètic. Un cop fet aquest treball, un cop esteu relaxats i acabat la sessió, amb el vostre temps, us torneu a incorporar i llavors comentem una mica com ha anat, què heu sentit, com he sentit jo, i així tenim una mica d'intercanvi. A vegades en una sessió ja podeu notar canvis, ja podeu notar millores, i vosaltres a partir d'aquí anireu veient si necessiteu més, si això és suficient, és una cosa que vosaltres mateixos anireu sentint. Per tant, veieu que així de simple és el Reiki. Reiki és llum i és amor, per tant és beneficiós per tothom, no hi ha problema, no hi ha inconvenient. Sí que hi ha algunes situacions molt puntuals en el qual no és recomanable, i això abans ja ho parlem. Per exemple, després d'un tractament molt intens mèdic, que us esteu recuperant d'aquest tractament, potser no és bon moment que llavors es faci el Reiki, perquè encara remou més a nivell energètic el vostre cas, i encara us podeu trobar una mica més molestos o més cansats. Per tant, serien situacions molt concretes en les quals sí que és millor esperar uns dies per poder rebre Reiki. Però a part d'això, ja us dic, no hi ha cap altre inconvenient en rebre'l. I també és molt important dir que en cap cas és substitut de res, ni de cap tractament mèdic, ni de cap teràpia que estigueu fent, ni de cap cosa que estigueu fent. Reiki, recordeu, treballa a nivell energètic, punto, així de senzill. Rebre aquesta energia, aplicar-la a través del facilitador en el vostre cos energètic, i a partir d'aquí el vostre cos és el que anirà treballant i anirà fent els canvis i l'anirà incorporant a la forma que la necessiti. Això és molt important de tenir-ho en compte, no és substitut de res, és molt important. I nosaltres com a facilitadors o terapeutes simplement el que fem és dirigir aquesta energia cap al vostre cos energètic, res més. Així de senzill és com ens funciona. Bé, així veieu que és així de senzill i de simple. Dir-vos també que el Reiki es pot aplicar a distància, encara que sembli curiós, l'energia podem dirigir-la cap a persones que no estan presents físicament amb nosaltres. Com que l'energia no entén ni d'espai ni de temps, tenim aquest avantatge.
Per tant, sapiguent el nom de la persona, data de naixement, on està, si pot ser alguna foto, doncs ens és molt útil per dirigir a distància aquesta energia cap a aquesta persona i també la rebrà i també li farà el benefici que en aquell moment necessiti. Important dir, clar, que si és una dolència física, a distància doncs, no acostuma a ser tan efectiu com és tenir a la persona directament allà a la camilla, evidentment, perquè ens focalitzem a la zona on pot haver-hi la dolència o la zona on hi pot haver-hi el bloqueig que causa aquest problema físic. Però per la resta funciona exactament igual. Per tant, podem fer Reiki presencial o Reiki a distància. Això és el que us volia comentar perquè tingueu una mica la idea de com funciona, de què és. I si teniu qualsevol dubte em podeu escriure, em podeu contactar i us ho explico sense cap problema. Jo estic tant a Barcelona com aquí a Olius al Solsonès, en aquest entorn natural, en el qual podem gaudir d'una experiència de Reiki amb tota la calma que el propi entorn de la natura ens dona, no? I ens ajuda molt més, sobretot a la persona i a mi en aquest cas, estar més en sintonia i aprofitar encara més aquesta energia disponible. Recordeu que Reiki és una energia que es diu universal, divina i crística, perquè està en l'ambient, simplement es tracta de que la fem servir, l'apliquem, ja us dic, a persones, a animals també es pot aplicar sense cap problema, a plantes també es pot aplicar. Per tant, com veieu, té molts d'usos i perquè ho conegueu, perquè ho sapigueu i benvinguts en el món de Reiki. Gràcies pel vostre temps.